És la imatge en directe de la plaça Sant Jaume de Barcelona. Entre 5 i 10.000 manifestants protesten hores d'ara per la sentència del procés. A Catalunya s'han succeït les mostres de rebuig per aquesta resolució judicial. I aquesta, la plaça de Sant Jaume, al cor de Barcelona, és un dels punts on es concentren les mobilitzacions. Fa uns moments s'ha llegit una declaració amb els principals líders de la Generalitat i del Parlament de Catalunya al capdavant. Bon vespre. Vies i estacions de tren, algunes carreteres i sobretot l'aeroport de Barcelona són en aquests moments objecte de protestes multitudinàries per la sentència dels líders del procés. Més de 100 vols previstos a l'aeroport han estat cancel·lats, entre els quals hi havia vols a Eivissa, a Menorca i també a Palma. La policia catalana ha carregat contra els manifestants per desbloquejar els accessos a l'aeroport. A Palma, Eivissa i Maó, diversos pobles de la part forana mallorquina s'han fet concentracions de rebuig. La sentència del Tribunal Suprem condemna els principals líders del procés entre 9 i 13 anys per sedició. El president Sánchez ha dit que s'ha d'acatar la sentència. Quim Torra, des de la Generalitat, l'ha qualificada d'injusta i antidemocràtica i demana una reunió amb el rei. I l'economia balear aconsegueix contenir la desacceleració en el segon trimestre d'enguany amb un creixement del 2%, segons el darrer informe de la CAE. Tot i això, la patronal veu difícil que es pugui mantenir aquest creixement fins a final d'any. El pla per millorar la connectivitat aèria a l'aeroport d'Eivissa estudia obrir rutes directes amb el mercat nord-americà a destinacions com Miami, Nova York i Toronto. També es demana la posada en marxa d'un vol entre Eivissa i Menorca, unes qüestions que s'han traslladat a la reunió dels comitès de ruta. L'acusat de matar la seva parella, calant-li foc fa 3 anys a Alcúdia, confessa els fets i accepta una pena de 30 anys i 8 mesos de presó. El judici que se celebra en jurat popular també ha reconegut que ella volia posar fi a la relació. Diu que s'empenedeix del que va fer. I centenars de persones s'han concentrat davant l'Institut de Sineu per protestar per la manca de transport per l'alumnat de batxillerat i de formació professional. No hi ha prou seients i tampoc cap alternativa. L'Institut de Sineu rep molt d'alumnat de fora poble perquè el centre de referència és de 8 municipis del Pla. I avui ha fet un dia purament estiuenc, Dani Capó, però sembla que les...